que no hi són tan bé. D'acord? Us la llegeixo. Aquesta carta l'ha escrit una senyora que es diu Siobhan Parkinson. Aquest nom tan especial i que ens sona una mica estrany ho és perquè és irlandès. Sabeu que a Irlanda parla una llengua que es diu? Que es diu? Irlandès, el gaèlic, d'acord? I jo crec que aquest nom de Siobhan deu ser molt irlandès, no? Deu ser gaèlic, segur. Us llegeixo la carta de la Siobhan, que diu: els lectors, som vosaltres els lectors, sovint ens preguntem als escriptors com escriuen les seves històries. D'on surten les idees? Provenen de la meva imaginació, respon l'escriptor. Ah, esclar, sol contestar el lector. Però on és la teva imaginació? De què està feta? I és veritat que tothom en té una? En teniu o no? Sí. Quina sort, clar que sí. Tots n'hem de tenir. Bé, respon l'escriptor, és dins el meu cap. Esclar, i està formada d'imatges, i paraules, i records, i rastres d'altres històries, i paraules, i fragments de coses, i melodies, i pensaments, i rostres, i monstres, i formes, i paraules, i moviments, i paraules, i ones, i arabescos. Un arabesc és com una figura així, després us ho explico el que és, us dibuixo si voleu. I paisatges, i paraules, molt bé, i perfums, i sentiments, i colors, i rimes, i petits espatets, i xiulets, i gustos, i explosions d'energia, i endevinalles, i brises, i... Molt bé! Tot plegat gira allà dins, aquí, i canta, i es comporta com un calidoscopi, i flota, i s'asseu, i pensa, i es grata el cap. Evidentment que tothom té imaginació. Sense, no seríem capaços de somiar. Seria un desastre, no? Si no ens poguéssim imaginar les coses. No obstant això, no tota la imaginació té les mateixes coses a dins. Probablement la imaginació dels cuiners conté una majoria de gustos. De la mateixa manera que la imaginació dels artistes conté sobretot... Què deu tenir la imaginació dels artistes? Què fan els artistes? Doncs, i amb què pinten? Amb pintura. Amb colors i formes, no? La imaginació dels escriptors està plena principalment de paraules, molt bé. Per als lectors i oients d'històries, les seves imaginacions també es nodreixen de paraules, que vol dir que vosaltres, lectors, també feu servir les paraules. La imaginació d'un escriptor treballa i dona voltes i dona formes a les idees, als sons, a les veus, als personatges i als esdeveniments, fins a convertir-los en una història. Aquesta història no està formada d'altra cosa que no siguin paraules, batallons de gargots que desfilen per les pàgines. Aleshores passa que, cop i volta, arriba un lector, vosaltres, i aquests gargots cobren vida, perquè, esclar, les paraules, si ningú les llegeix, per què serveixen? Per res, molt bé. Segueixen sent a la pàgina, segueixen semblant gargots, però també s'altironen en la imaginació del lector i aquest dona forma a les paraules i les fila, vol dir que les enllaça, perquè la història ara tingui lloc al seu cap, com ha tingut lloc en el cap de l'escriptor. O sigui, que és molt important que hi hagi escriptors, però els lectors sou superimportants també, igual que un escriptor, perquè vosaltres sou capaços de llegir una història i imaginar-la d'una manera potser molt diferent de com l'han escrit. Potser si tots llegíssiu el mateix llibre, tots l'entendríeu diferent. I això és la màgia de llegir i d'escriure. Campeu, perdoneu, Aquest és el motiu pel qual el lector és tan important per una història com l'escriptor. Només hi ha un escriptor per a cadascuna, però hi ha centenars o milers o fins i tot a vegades milions de lectors d'històries que llegeixen en el mateix idioma que el de l'escriptor o que potser fins i tot llegeixen traduccions en molts altres idiomes diferents. Sense l'escriptor, el conte no neix. Sense tots els milers de lectors d'arreu del món, el conte mai no arribarà a viure totes les vides que pot viure, que és el que us acabo d'explicar. Tot lector d'una història té alguna cosa en comú amb els altres lectors d'aquesta mateixa història. Separadament, tot i que també d'alguna manera junts, ells han recreat la història en la seva pròpia imaginació. Una acció
que és tant privada com pública, individual com comuna, íntima com internacional. És possiblement el que els humans fan millor. I la Siobhan acaba la seva carta dient: seguiu llegint.